En aquest vídeo veurem com crear plantilles de desplegament Cloud. I accedim al nostre SW Panel. A continuació, un cop hàgim accedit al dashboard, premarem sobre arbre de serveis actius i ens fixarem al servidor Cloud que vulguem com a base per a la plantilla. Situant el ratolí a sobre del desplegable d'opcions veurem l'acció de crear una plantilla de desplegament. En fer clic se'ns obrirà la pàgina del resum de la creació de la plantilla on se'n mostraran les característiques. Un cop marcada la casella de confirmació, premarem sobre Crear plantilla ara. Finalment, veurem al nostre arbre de serveis la plantilla ja creada i podrem fer-hi clic per veure les seves característiques.